És una cosa que gairebé molta gent se la té prohibida. Sembla que no es pugui obrir la boca i se'n parla només amb mitja boca. Independència, sobirania, emancipació, alliberament, autodeterminació. Tots són sinònims i vol dir que fem el que creiem que hem de fer nosaltres. Això és democràcia. Per tant, la independència és democràcia. Una nació és molt complexa, té molts ressorts i s'hi juguen moltes variables. Però la independència és l'eix central, el pal de paller d'una nació. Una nació que no és independent, o és infantil o és esclava. Per tant, doncs, la independència no solament és un dret, sinó que també és un deure. Ja sé que els que sou aquí, la majoria o la immensa majoria, heu vingut per convenciment. No cal que us ho digui. Però també és cert que fora d'aquí hi ha molta fredor, que molta gent viu en la ignorància, en connivència amb l'enemic o com a enemic opressor del país. Amb aquestes paraules va iniciar el seu discurs fa 10 anys en Lluís Maria Xirinacs des d'aquest entenimat. I va acabar amb el següent missatge: que la força estigui en el poble. Quan s'apropi aquell dia en què l'Assemblea dels Països Catalans estigui a punt,